Cultura en xarxa. L'aparició d'un petit segell editorial respon moltes vegades a iniciatives personals altruistes que contribueixen a enriquir el panorama literari català. L'any 2010, Ramon Mas i Ricard Planas van començar a abonar el terreny creant la revista Les Males Herbes. Després d'aglutinar un bon nombre de seguidors i comprovar que hi ha un gruix de lectors i autors que reclamen una altra mena de literatura en català, han fet el gran salt al món editorial amb l'objectiu de publicar obres de culte mai traduïdes a la nostra llengua, la promoció de nous talents de les nostres lletres i la reivindicació d'autors d'aquí que no varen tenir el ressò que mereixien en el seu moment. Ramon Mas és un dels fundadors de Males Herbes. Mereixen un espai per la seva qualitat i perquè hi ha un públic, hi ha un sector de gent que li interessa, no la cultura oficial, diguem-ne, a Catalunya es peca molt d'un... Hi ha una cultura oficial en tots els àmbits, i en el dels llibres és igual. I llavors totes aquestes coses que per entrar en gèneres o per ser políticament no correctes o que són una mica provocadores o una mica trencadores a nivell formal o a nivell de contingut, no acaben d'encaixar amb el que es publica generalment. Un peu en la literatura de gènere i un altre en la contracultura, dues maneres de fer força desateses al nostre país. La primera col·lecció, Distorsions, és de butxaca i, per tant, accessible a tothom. La realitat que es mostra, el món que es mostra en els nostres llibres, estarà distorsionat sempre. O sigui, tindrà un petit punt de fuga, o poder serà directament de ciència-ficció. No serà fidels a la realitat, tot i que puguin reflexionar sobre la realitat. Evidentment, nosaltres ens posicionem en la contracultura. De moment compten amb Bressol de Gat de Kurt Vonnegut com a quota dels autors internacionals a reivindicar, una novetat d'un autor de casa, El regal de Glis de Víctor Nuble, i la recuperació del mallorquí Miquel Àngel Riera, poeta i narrador, amb el recull de contes La rara anatomia dels centaures. Males Herbes presentaran aquests títols i el seu projecte editorial a Girona el proper 12 de gener a les 7 de la tarda a Fang, un nou espai de trobada per la creació i el desenvolupament d'idees i projectes. Fang ens ha brindat un espai preciós, a més és una gent amb la que tenim molta relació per diferents motius. Us presentarem el que és el projecte, convidarem alguns dels autors i gent al voltant de l'editorial, de les Terres de Girona, que també n'hi han. Farem una mica de concert, actuarà Lazy Juo. Els amants de la bona literatura tenen una cita dissabte 12 de gener a Fang, a la plaça de l'Assumpció número 16, al barri de Sant Narcís, de Girona. Oriol Puig, La Xarxa.